el curs de Grans genis del segle XVIII, ens introdueix a un segle complex, un segle en el que conviuen el rococó, el barroc, el neoclassicisme, els pioners del romanticisme. Un segle complex, difícil, però cabdal per la història de la humanitat. És la transició entre un món que s'acaba, el món de les monarquies absolutes, i un nou món que despunta, el món de la democràcia, el món de la Revolució Francesa, el món de l'home contemporani, individualista, el món de Kant, el món que Nietzsche ja acabaria de perfilar. És un segle de transició i, com a tal, interessantíssim i cabdal per entendre qui som. Us espero a Grans genis del segle XVIII, des de Cànova, Ingres, Jacques-Louis David, Gainsborough o Reynolds, els grans artistes que van protagonitzar aquest segle. Fins ara.